Això, sí, hem portat una llibreta perquè deixeu constància d'aquest dia, no? Que per nosaltres és molt important i és molt maco que estigui passant. Sí, molt, molt. I doncs, si voleu, bueno, en realitat no us condicioni això, eh? Vull dir que podeu posar, ah, vaya merda, bolo, que això... De fet, el maco d'això és que és anònim, eh? Qui vulgui pot posar el nom, però crec que el més interessant és que sigui anònim i que poseu el que vulgueu i ens faria molt feliços que deixéssiu la vostra impremta en aquests fulls. Ara farem el que seria l'última cançó en els concerts. Fem una... Sí, acabem aquesta cançó abans dels visos, diguéssim, vale? Però així fem una mica com... Estem en família, no? Pues, avui farem alguna cosa que només passarà aquí, avui i ara. Vale? I prou. Està guai. Com espelmes. Tornen al punt on érem, deixant sortir dimonis i obrint el punt de llibre fins on vam arribar. Ens prenem les mans amb ganes i obrim els ulls de cop per veure'ns l'un a l'altre, contents i descoberts, amants i descoberts. Rebrem quan es desvetlli, quan aquell sol d'abril ens faci veure un nou matí. Cremant guions d'antigues obres, no hi ha un lloc per elles a l'antiga maleta, i ho cremem amb espelmes i ens fonem com espelmes, amants i descoberts, amants i descoberts. Rebrem quan es desvetlli, quan aquell sol d'abril ens faci veure un nou matí. Amants i descoberts, juguem fins que es desperti, fins que aquest sol d'avui, fins que el raig ens encén. Com espelmes.
gràcies. És un missatge, que seria avui. El que podem fer, mira, obrim la porta un moment, així farem una mica de pausa, que la llum vagi al lavabo també, i... Sí, que tiro una mica d'aire, perquè potser estem morint, no, ja? Jo estic bé, però igual no em sap greu, No, no, així és, també és... Una pausa entre bé, també, A la Polo 2 també farem això, no? Amb mig bolo, un piti, va. I tots cap al porter, i el porter, que no se puede salir. I el Polo, que no, però... Si esto es parte del bolo, no? Has hecho un cantante. El que te paga a ti, te ha dicho, ¿no? Guai, vale. Doncs tornarem a reemprendre el concert.